La Canyada i les seues històries. Un Sorolla a la Canyada de Biar i el Marquès de Vilagràcia. A l'any 1967, el cura de l'església de Sant Cristòfol de la població alicantina de la Canyada, al seu dia Canyada de Biar, antes de la seva segregació com a municipi independent, pertenyent a la comarca de l'Alt Vinalopó, es va trobar abandonat, al pis d'una dependència annexa, un quadre que representava la figura d'un rei engenollat, capa d'ermini amb flor de lis. El retor, entre intrigat i sospechant que el llençol podria ser una peça pictòrica important, va portar a terme, amb distintes personalitats locals i provincials, l'estudi de la mencionada pintura. El resultat fou que es tractava d'una obra del pintor universal valencià Joaquín Sorolla i Bastida, de la seva època juvenil, nascut allà per 1863 i que va faltar a 1923, als 60 anys d'edat. Al 1992 es restaura i des d'aquest moment llueix a l'interior del temple de l'església de Sant Cristòfol de la Canyada. L'obra fou pintada per Sorolla quan sols tenia 19 anys i el perquè d'estar a l'església de la Canyada a Alacant corrobora una llegenda urbana que des de sempre ha mantingut que l'obra fou un regal del Marquès de Vilagràcia de Biar, Lluís Santonja Crespo, a la parròquia de la Canyada. El Marquès de Vilagràcia, el qual títol li fou concedit pel rei Alfons XIII al 1884, va néixer a Biar el 25 d'agost de 1823 i va morir a València el 7 de maig de 1897. Malgrat que sempre va residir en València, a Biar sols passava l'estiu amb la seva família. Potentat i ric hacendat de múltiples possessions, moltes d'elles en la Canyada, Viena, Castalla i Camp de Mirra, a Biar va construir la seva casa-palau, ajardinat. Polític, diputat conservador per diferents circumscripcions alicantines i senador vitalici des de l'any 1887. La seva filla, Maria Luisa Santonja Almella, va casar amb l'alacantí Eleuterio Maisonave Cutuar. El Marquès de Vilagràcia de Biar i el seu fill es van convertir en benefactors de Joaquín Sorolla i Bastida, orfe de pare i mare als 2 anys, facilitant l'ingrés com a alumne a l'Escola de Belles Arts de Sant Carles en 1878, a l'edat de 15 anys. També va aconseguir a citat marquès que el jove pintor, que ja evidenciava una deslumbrant activitat pictòrica, tingué que fer el servei militar, que aleshores durava 3 anys en actiu, possibilitant amb la llamada redenció en metàl·lico que constituïa en pagar 1.500 pessetes a la Caixa de l'Estat, que es convertiria en soltat de quota, no tindre que anar a files i evitar jugar-se la vida al nord d'Àfrica o a la isla de Cuba. Joaquín Sorolla pintaria per al seu benefactor, el Marquès de Vilagràcia de Biar, prou quadres a la seva etapa juvenil, i este que ens ocupa, el citat marquès, el regalaria a la parròquia de la Canyada i que anys després caeria a l'oblidament fins a la seva recuperació en 1967 i la seva exposició definitiva a l'interior del temple des de l'any 1992. L'obra tractada és un quadre del rei de França, Lluís el IX, venerat com a Sant Lluís, representat per una figura engenollada, descoberta, en postura orant, cobert per la capa reial. Fons Reial Acadèmia Cultura Valenciana, 2015.